El bany. El bany va ser una de les innovacions destacades de la remodelació de 1900 per la modernitat que suposava disposar d'un espai destinat a la higiene personal, seguint les noves teories higienistes de finals del segle XIX amb una instal·lació permanent, nous tipus de mobiliari i materials impermeables. La gran pica tocador amb mirall és de granit artificial, de la casa Butsems i Fradera, que també proveïa les rajoles de paviment hidràulic. Sorprèn la dutxa de llautó, amb mampara de vidre i cortina impermeabilitzada. Per comprendre el luxe que suposava aquest espai al 1900, cal recordar que 20 anys després, els veïns d'un barri proper tot just demanaven una font pública per garantir l'aigua. Aquí, l'aigua s'obtenia de la mina que travessava la finca i omplia 2 dipòsits soterrats a banda i banda de l'edifici. La comuna era un espai a part, avui desaparegut per la construcció de l'ascensor.